most of your unstable lives. Anything that you could experience in the past will shock your mind like this. animante, donante marxa, donante canya en esta nit de dissabte. I si estàs a la carretera, si estàs conduint, no ens cansarem de dir-ho. Esperem que tu no et canses de fer cas. Molta precaució i prudència. I amb música, sempre amb música. Música que ens arriba des d'Skandalo, Calloso d'en Sarrià, barrejada per Damián i companyia.
recuerda que estás en Skandalo.
Què n'hi ha de nou, vell? Estàs a Ràdio Nou, això és el Bikini Club. Estem amb tu, on estigues? Amb la música que ens arriba des d'Skandalo, que jo soc d'en Sarrià, i amb marxeta, i que no pare.